Benvinguts a un nou programa de Pentàgon, l'espai d'Olot Televisió, que vol informar-los de l'actualitat de l'Ajuntament d'Olot a través de les 5 parts, les 5 realitats que el conformen. Són els 5 grups representats a l'Ajuntament d'Olot en aquesta legislatura. Avui és el torn de parlar amb Esquerra Republicana i hem convidat al plató de Pentàgon el seu portaveu, Pere Gómez. Benvingut. Gràcies, com sempre. Esquerra Republicana, principal grup de l'oposició, li volem demanar perquè aquest proper dilluns, dia 3, se celebra un ple extraordinari a l'Ajuntament d'Olot per aprovar el projecte de la reforma del Firal d'una banda i de l'altra també les contribucions especials que hauran de pagar els veïns que hi viuen específicament en el Firal. És un procés que acaba. Li volia preguntar com Esquerra Republicana ha viscut aquestes últimes setmanes d'aquest procés, de la redacció del projecte. Dilluns passat van poder tenir una reunió amb el grup impulsor i volia demanar-li també si Esquerra Republicana ha aprofitat aquestes últimes setmanes per fer alguna proposta que creia que podria avenir-se amb el projecte ja molt avançat com està el de la reforma del Firal. Sí, vam tenir una reunió amb l'equip d'arquitectes que estan treballant amb el projecte que ja es va guanyar el concurs, va guanyar la votació, la consulta que sempre havien demanat nosaltres i estem molt contents que pugui tirar endavant. Com hem dit des del primer dia, deixem-los treballar, deixem-los temps, fem les coses ben fetes. Nosaltres tenim la sensació que anem una mica apretats de temps. Aprofitem, per exemple, dilluns, que es farà al matí, estem molt contents, el Consell dels Infants, i esperem que també surtin propostes molt interessants i engrescadores, com va sortir l'any passat, és la segona vegada que fem el Consell dels Infants, i llavors, aprofitant que som tots els regidors, fem un ple extraordinari per intentar aprovar això que deies, el projecte, i per tant el projecte l'estan acabant aquests dies. Nosaltres, la nostra posició sempre ha sigut deixem treballar els experts, ells tenen les idees i sobretot deixem que els veïns en el procés participatiu hagin dit la seva i es puguin tirar endavant el Firal que tots volem. La veritat és que tenim confiança absoluta amb l'equip d'arquitectes que hi està treballant, els suggeriments que els hagin pogut fer són mínims i en tot cas estem convençuts que serà un Firal que serà del gust de tothom, que per això es va fer una consulta. Estem convençuts que les coses aniran bé i sobretot tornaríem a demanar que no ens meni la pressa, que no tinguem ganes d'acabar-ho en 2 anys, si s'ha d'allargar una mica doncs no passa res, si es fa amb el termini previst i abans d'any i mig ho tenim resolt, doncs fantàstic, però sobretot que quedi bé, i per tant que les presses no ens traeixin el projecte. Nosaltres sobretot intentarem facilitar les coses, no posarem pegues allà on no n'hi ha, i pel que fa a les contribucions especials, doncs en principi el que ens consta, ja veurem la lletra petita perquè fins que ens passin la documentació pel ple de dilluns no ho tenim en detall, però pel que ens consta s'actuarà com en el Firalet, és a dir, hi haurà unes contribucions especials que hauran d'assumir els veïns i per tant entenem que es farà igual, és a dir, per metres lineals de façana, per aprofitament dels volums, doncs hi haurà un escalat i en funció d'això tots els veïns que viuen al Firal, sense excepció, inclòs l'Ajuntament a la part que ens toca, doncs hauran de contribuir amb aquestes contribucions especials. Esquerra li semblaria bé aquesta fórmula de... Sí, esclar, hi ha la part important que és, hi ha una part, diguem-ne, que és municipal, que és el passeig del centre, i per tant, com es va fer en el Firalet, aquesta part, evidentment, és un element que és un afegitó, que és un afegit, i això ho ha d'assumir en el seu conjunt l'Ajuntament, però llavors el que és la part més colindant al que serien els edificis, doncs aquesta part, en part, ho han d'assumir els veïns, lògicament. Entenem que tots els veïns ho entenen i, per tant, suposo que estaran contents de... Òbviament, a ningú no li agrada pagar, però estaran contents de tenir un Firal renovat. I deixa'm que entri una petita falca. D'alguna manera, per això també, nosaltres, en el moment quan s'ha consultat
com es vol el Firal, també han dit, ostres, els veïns tenen alguna cosa a dir, no? Perquè, entre altres coses, els hi farem pagar una part de les obres, no? I, per tant, quan es fa un procés participatiu de veure quin Firal volem, doncs la gent que hi viu i que té una part de propietat en aquesta zona, doncs també té alguna cosa a dir, no? Evidentment, com que és un espai públic, no té l'última paraula, el veïnat, però sí que la seva opinió s'ha d'escoltar. Ho dic perquè de vegades, no sé, és molt fàcil fer una proclama del tipus el Firal és de tots o el carrer és de tots. Bueno, sí, és de tots, però hi ha algú que té propietat allà i que ha de pagar una part, en aquest cas, de contribucions especials. Vull dir que esperem que sigui del gust de tothom, esperem que els veïns estiguin contents amb com quedi. Evidentment, pagar contribucions, impostos, a ningú no li agrada, però entenem que com que tenen una propietat en aquest espai, doncs, bueno, i esperem que quedi bé, i per nosaltres no serà que posarem pegues perquè les coses es facin ràpid, però nosaltres demanaríem celeritat sí, però assegurem-nos que queda bé. Molt bé, estem parlant amb Pere Gómez, portaveu del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Olot. Saben que al final del programa els parlarem de qui serà el convidat de la setmana vinent, el grup que vindrà a parlar la setmana vinent, i poden també contribuir a aquesta entrevista aportant els temes que creuen que se n'haurien de parlar. Per tant, els hi proposem dues vies per fer-ho. D'una banda, el correu electrònic pentàgon@olot.tv i de l'altra, l'etiqueta pentàgon-olot.tv si utilitzen les xarxes socials. Bé, el Firal és una porta d'entrada al nucli antic, un nucli antic per al qual l'equip de govern també ha anunciat que farà un pla de millora, equivalent al pla de millora que s'està executant al barri de Sant Miquel d'Olot i per al qual ja està iniciant els tràmits. També li faig la mateixa pregunta que per al Firal. Com creu Esquerra que hauria de ser aquest pla de millora per al nucli antic? Quins són els aspectes que creu que hi haurien de ser de forma imprescindible? Sí, de fet, ens agrada que hi hagi aquest impuls d'un pla de millora perquè nosaltres ho havíem proposat i ho havíem demanat i més havíem dit que s'havia de lligar o relligar amb el Firal i amb el pla de Sant Miquel, i ens agrada molt que es tiri per aquí. Evidentment, una cosa és tenir la idea i l'altra cosa és implementar-la, i per tant celebrem que l'equip de govern doncs sigui perquè nosaltres ho hem dit o perquè ells ja ho tenien clar, doncs ho tiri endavant, que són al capdavall els que ho han de tirar. Deixa'm fer una prèvia, deixa'm fer un incís. Aquesta setmana passada ens va deixar en Quim Roquerols, que va ser durant molts anys president de l'Associació de Veïns precisament del barri, i que anava amb la llista electoral d'Esquerra Republicana, i bueno, un record. Va ser suplent en les eleccions del 2015 i recentment anteriorment havia estat més endavant. Bueno, un record per la seva figura, ens ha deixat una persona que estava molt implicada al barri i que segurament el recordarem. Bueno, res més això, sobretot un record a la família i molts ànims a tots. Tornant a la política, diguéssim, tornant al barri vell, nosaltres pensem, com en el barri de Sant Miquel, que sobretot ha d'estar destinat a intentar que tot plegat la ciutat tingui una continuïtat, que no ens quedem amb un aparador per fer la foto, diguem-ne, Firalet, Firal o algun element més que estigui al centre de l'Escola d'Art o el que sigui, no? I ja està. Evidentment, si tot això es fa és per intentar que tota aquesta zona recuperi el dinamisme que havia tingut. Està clar que hi ha molts carrers que havien sigut comercials en el barri antic, en el barri vell, que han perdut la seva funció, que s'ha reduït molt aquesta funció d'equipament o comercial, i d'alguna manera s'ha de tornar a revitalitzar aquesta zona. I jo deia, i és important que hi hagi una certa continuïtat cap al barri de Sant Miquel. I llavors entenem que des d'aquest nou pla que es farà pel barri vell, integral, doncs s'ha de posar en solfa, s'ha de posar com a pal de paller d'aquesta zona l'Escola d'Arts, i intentar que sigui un element d'atracció, de dinamisme,
Però en tot cas hi ha un projecte que ha guanyat la direcció d'aquest pla, que a més estem convençuts que ho relligarà amb el pla que ja existeix del barri de Sant Miquel, i per tant deixem-los treballar, però sobretot si hi ha unes propostes i que després acordem, sobretot que hi hagi un cost d'aquestes propostes i una periodització de la implementació d'aquestes propostes, que no ens quedi només amb, bueno, ara podem fer allò, ara podem fer allò altre, sinó que hi hagi un cronograma ben establert i que, igual que tenim presses per complir el cronograma del Firal, doncs intentem que els cronogrames dels plans d'actuació de millora al barri que sigui, en aquest cas a Sant Miquel o al barri vell, doncs es compleixin i que hi hagi una progressió en la implantació d'aquestes mesures. Bueno, estem contents i celebrem que l'equip de govern hagi volgut tirar per aquí. Molt bé, si seguim parlant d'altres projectes de ciutats, sembla que el tram viari dels túnels de Bracons fins a l'AP7, ara anem de dir així, tot aquest tram de conjunt viari ha tornat a fer un pas, o així ens ho expliquen des del Departament de Territori i Sostenibilitat, que diu que ha redactat un informe de finançament a crèdit, com ja se'ns havia anunciat, que ara ha portat a la taula del Departament d'Economia on s'ha d'aprovar la seva viabilitat. D'altra banda, de foment sí que no hi ha cap pas, no hi ha notícies pel que fa ni la resposta a les al·legacions ni el que feia referència a les propostes que des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, se'ls ha fet per a l'Hostal del Sol i per a l'enllaç amb la Canya. Sí, és que és el que dèiem, el que hem dit sempre. D'acord, en aquesta part sí que des de l'equip de govern se'ns va consultar, sí que se'ns va demanar com vèiem el tema aquest del peatge a l'ombra, és a dir, el pagament fraccionat de la construcció de la variant per la part que correspon a la Generalitat, i nosaltres dèiem, escolta, si ara no hi ha diners, doncs benvingut sigui, no? Si aquesta manera de finançament és plausible... El conseller deia que ara mateix i en molts anys és impossible, perquè deia aquest ciment de 120 milions d'euros que costa l'obra i els 35 milions que estan pressupostats per aquest 2017 per a tot Catalunya. El que passa, deixem recordar també que en el govern del tripartit, quan hi havia en Quim Nadal d'infraestructures, van pagar el desdoblament de l'eix transversal d'aquesta manera, i els primers a queixar-se el 2010 van ser el govern de Convergència i Unió, que van dir, ostres, ara ens han deixat una sèrie de pagaments diferits que, esclar, ens han entrampat per no sé quants anys, no? Bueno, d'alguna manera ara estem demanant el mateix, no? Que allò que havíem criticat abans, doncs que ho tirem endavant d'aquesta manera. Nosaltres pensem que és l'única manera de fer-ho. Si realment ara no hi ha diners per fer-ho, doncs escolta, si pot ser d'aquesta manera, doncs fantàstic. Aquí sí que ens havien demanat l'opinió i ens havien demanat un cop de mà cap a la conselleria. Evidentment nosaltres tot el que sigui per millorar Olot i per aconseguir avançar en la variant, fantàstic, si pot ser així, doncs ho defensarem, però deixem també ser crític una altra vegada, igual que ens demanen ajuda quan els convé, diguéssim, no? Escolta, us va bé que d'aquesta manera podeu donar-nos un cop de mà, si han d'anar a Madrid i nosaltres diem, escolteu, abans parleu amb els veïns i no es fa, aquí hem de ser crítics, clar, no s'hi val, no? I, d'altra banda, no deixa de ser no començar la casa per la teulada, però gairebé, és a dir, sense tenir acabat tot el recorregut, com tu deies, el Ministeri de Foment ni envia resposta, segons com ni se li espera, no? Un motiu més per avançar cap a, com més aviat fem el referèndum i ens independitzem millor, i que puguem disposar dels nostres propis recursos, i llavors no caldrà fer invents, fem el túnel per darrere de l'Hostal del Sol, com havíem previst el 2007, i endavant. Parlarem més endavant del referèndum. Abans, però, i encara a nivell local, aquests últims dies hem vist com el riu Fluvià ha crescut, com molts altres lleres fluvials a la Garrotxa, per les pluges. En alguns moments puntuals hi ha hagut algun desbordament que vostè, sobre el que Esquerra Republicana voldria alertar l'equip de govern. Sí,
Bueno, és que s'han fet actuacions que nosaltres vam dir, ostres, voleu dir que anem bé per aquí? No deixa de ser que actuacions a la llera del riu, no deixa de ser que tenen un cost dintre del que és el volum del pressupost municipal, un cost relatiu, però no deixa de ser una inversió econòmica i un dels elements era fer una mena de passeig arran de riu. Clar, si fem les coses però després no preveiem que el riu creix i si ho fem en una zona inundable doncs tindrem problemes, després pot passar això, no? Que llavors ens tiren en l'aire la feina, no? O que no sigui prou durador. No, l'alerta seria aquesta, no? Que de fet ja ho hem demanat en un ple. Escolteu, quan feu les intervencions, nosaltres som els primers, de dir, ens agradaria un passeig vora riu, però escolta, si s'ha de fer elevat perquè arran de passeig, arran de riu és inundable, doncs fem que el pas de la gent o de les bicicletes o del que sigui elevat. No ens posem enmig del riu perquè després pot passar això, no? Molt bé. I per tant alertàvem això, quan fem una intervenció econòmica mirem que tingui una continuïtat, que no ens ho tirin tot per l'aire amb una riuada. Ens queda molt poquet temps per a l'acabament del programa, però sí que volia traslladar-li algunes preguntes. En el ple, ho hem dit al principi del programa, el ple extraordinari del Firal se celebrarà el proper dilluns. Abans, aquest dijous, hi haurà el ple ordinari del mes de març i el seu grup portarà una moció relacionada amb les llars d'infants de la ciutat. De què es tracta? El nostre grup no, Olot en Comú presenta una moció sobre les escoles bressol. Més que una moció, és una reprovació als pressupostos del Parlament de Catalunya. Pel que fa a les escoles bressol d'Olot, finalment s'ha obert Sant Miquel, estem molt contents, fins i tot en última instància sembla que hi ha hagut la cobertura de totes les places que s'havien ofert, de totes les escoles bressol de la ciutat, i per tant anem bé. Anem bé, nosaltres sempre havíem demanat... Per aquest curs també, i ho saben. En aquest curs que estem, en aquest curs 2016-2017, estan totes les places cobertes, i per tant anem bé, i pel curs següent sembla ser que s'oferiran les mateixes places, amb la possibilitat d'ampliar si hi ha una demanda, si es preveu una demanda més gran. Nosaltres sempre hem dit, home, hem d'ajudar les famílies que els costos siguin menors, la idea és que pugui ser a terços, però recordem que la Generalitat de Catalunya, en el seu moment, quan va començar la crisi, va retirar les aportacions a les escoles bressol. La moció d'Olot en Comú va en aquest sentit, nosaltres hi estem d'acord, en aquest sentit, però el que no estem d'acord és carregar els neulers sobre el mateix, és a dir, els pressupostos de la Generalitat són els que són, seguim en una època de crisi i, per tant, no obliguem a fer allò que és impossible. A nosaltres ens agradaria que hi hagués més aportació de la Generalitat. Nosaltres sempre hem dit que no podem carregar sobre les famílies el cost, l'ampliació del cost, i per tant, si l'Ajuntament hi ha d'aportar més, que hi aporti més. En tot cas, benvingut sigui que hi ha aquest creixement de les escoles bressols municipals, especialment satisfets per la de Sant Miquel, i sobretot mirar de potenciar-ho al màxim. I al final d'aquest ple ordinari de dijous, la CUP té previst preguntar a l'alcalde d'Olot sobre la possible vinculació de la concessió del servei de recollida d'escombraries amb el cas 3%, arran de part del sumari policial que va fer públic la Fiscalia Anticorrupció. Esquerra també creu que per transparència l'alcalde d'Olot hauria d'explicar si es va produir posteriorment a la concessió d'aquest servei una trobada amb l'exgerent de Convergència, Andreu Viloca, i si es va produir, en quins termes, sobre quins assumptes es va parlar? De fet, internament s'ha explicat a tots. Aquesta trobada. Se'ns ha explicat des d'alcaldia, se'ns ha explicat a tots els portaveus, això, i no va més enllà del que nosaltres, que ja fa temps que estem a l'Ajuntament com a regidors, doncs intuïem. És a dir, que el concurs des de l'Ajuntament d'Olot segurament s'ha fet, segurament no, segur, s'ha fet en tota la pulcritud del món, que segur que el concurs, la licitació és perfectament correcta. Sempre diem, si no, les companyies que haguessin perdut el concurs ja s'haurien preocupat d'investigar-ho. Una altra cosa és que després això serveixi o no serveixi per finançar il·legalment un partit, en aquest cas, o dos, Convergència i Unió,
o no, i que això la Fiscalia o qui cregui convenient doncs, ho analitzarà. Des d'Olot entenem que no ha d'anar més enllà i en tot cas, si l'alcalde creu que ha de donar explicacions, que les doni. Si creu que no ha de donar explicacions, per nosaltres, evidentment, com que el tema és s'ha fet bé la licitació, confiança absoluta amb els tècnics, no hi ha res que ens indiqui el contrari, i si hi ha possibilitats de processos penals, doncs la Fiscalia ja ho està investigant i, per tant, no pensem que hagi d'anar més enllà. A nosaltres sí que ens preocupa que, d'alguna manera, donar moltes voltes sobre un mateix tema, perquè això ja fa mesos que ha sortit, no? Donar moltes voltes sobre el mateix tema carrega molt els neulers amb el tema de la corrupció, tot és corrupte, els polítics són corruptes, tot es fa malament, són uns lladres, estem donant La pena del telenotícies es refereix. Sí, bueno, o dels propis partits polítics que de moment no estem implicats en això, no? Clar, nosaltres sempre diem, escolta, ja està bé que la gent participi en la política, animem que la gent participi en la política, és la millor manera de solucionar les coses democràticament, explicant com es prenen les decisions i intentant lluitar pel bé comú. I si a nivell popular, perquè tots hi contribuïm, només fem que parlar de corrupció, corrupció i corrupció, malament rai. Segurament ens estem equivocant per aquest camí. Molt bé. I, per altra banda, ahir dilluns es van complir 18 mesos, diguéssim, els que es van marcar per la independència de Catalunya, almenys des de la celebració de les eleccions del 27S, anomenades plebiscitàries, des de, almenys, els partits pro-independència. Bé, entronca aquest aniversari, podríem dir, amb unes declaracions del president Carles Puigdemont que parlava de possibilitats d'un escenari en què fracassés el referèndum, unes declaracions que han molestat especialment a la CUP, i li volia demanar des d'Esquerra Republicana i a nivell local, i perquè ho pugui dir als electors, a les persones de la comarca, quina informació té Esquerra respecte de Junts pel Sí. Hi ha intenció de convocar aquest referèndum. Esquerra Republicana a nivell d'Olot prossegueix en campanya? Sí. Si fos per mi, seríem independents fa 40 anys. Per tant, fa 18 mesos es van fer unes eleccions, va sortir el resultat que va sortir. Vull recordar que vam estar 3 mesos marejant la perdiu. Fins que es va escollir nou president, hi havia un govern en funcions, que no era Junts pel Sí, que era de Convergència i Unió. 3 mesos després, el mes de gener, no recordo si era el 9 o el 10, poder l'11 de gener, es va escollir president, que era l'alcalde de Girona, que era algú que ningú comptava que fos el president, i per tant, no sé, exigir que, amb les complicacions que hi va haver al començament, exigir que en 18 mesos siguem independents quan les eleccions van sortir com van sortir, insisteixo, si parla des dels resultats, no des del seu... Si la posició que jo defenso sempre des de fa 40 anys o més hagués guanyat alguna vegada, segurament ja seríem independents. Bé, no vam treure majoria absoluta de vots i la solució quina és? Fer un referèndum. Esquerra Republicana estem convençuts que la gent de Junts pel Sí s'ha compromès a fer un referèndum. Quan el farem? De moment hi ha un Consell impulsor del referèndum i, per tant, hi ha d'haver unes decisions d'aquest organisme que diguin, bueno, doncs es pot tirar endavant i a partir de tal moment. El compromís, i entenc que no serà modificat, el compromís és el mes de setembre, un referèndum. Nosaltres ja estem treballant per això, des de la Garrotxa hem muntat una plataforma amb la resta de partits o entitats que estan a favor del sí, que es diu Garrotxa pel Sí, ens vam presentar fa 15 dies. Des d'Esquerra Republicana
Ja fa temps que estem en una campanya de difusió del sí. Esquerra Republicana a la Garrotxa hem muntat des de l'any passat un cicle de xerrades que es diu Fòrum Nou País. Precisament aquest dissabte tenim una xerrada sobre com volem que sigui l'ensenyament en el nou país. Per cert que ve en Josep Bargalló i l'Eduard Ballori, el director del projecte de l'Escola Nova 21, i en Josep Bargalló, que imagino que tothom el recorda, l'exconseller. I a més, la setmana que ve fem, dintre del marc d'una actuació del partit, que és intentar difondre els ideals republicans per guanyar el referèndum aquest del mes de setembre, que és una campanya que es diu Fem República, i la setmana que ve, precisament, tractant el tema d'economia, doncs ens vindrà el secretari d'Economia, en Pere Aragonès, amb la Dolors Corretger, que és encarregada de la Hisenda pròpia, i també hi haurà intervenint com a Olot en Lluís Juncà, que això serà divendres 7 al Cines Olot a les 8 del vespre, si no recordo malament. Exacte. I per tant, estem treballant per això, som els primers a estar il·lusionats. Jo fa 40 anys que hi estic il·lusionat, mai no havíem estat tan a prop, i per tant, escolta, jo tinc més pressa que ningú, però si m'he d'esperar al setembre, m'esperaré al setembre. I entenc que el referèndum es farà, i com diu en Joan Tardà, i si volen impedir-ho, bueno, ells sabran com, però nosaltres el tirarem endavant segur. Pere Gómez, portaveu del grup d'Esquerra a l'Ajuntament d'Olot, moltes gràcies per ser aquí avui a Pentàgon. A vosaltres, com sempre, per convidar-me. Bé, a banda d'aquests actes que anunciava el mateix Pere Gómez, per cert que l'acte d'aquest dissabte, a veure si ho dic bé, és a les 7 del vespre a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, sobre els temes d'educació, dins del cicle de xerrades Nou País, però a banda hem volgut també destacar alguns altres temes que tindran lloc a partir de dissabte, 1 d'abril, a les 10 del matí. Com saben, al recinte firal tindrà lloc la sortida de la Trail Walker, la Intermón Oxfam, aquesta sortida, aquesta marxa, sobretot esportiva, però sobretot solidària, perquè el dret de l'aigua s'universalitzi a tot el món i especialment també a l'Àfrica, on hi ha aquesta necessitat. D'altra banda, a les 8 del vespre tindrà lloc la reobertura del Museu de la Garrotxa, ja amb les reformes fetes i amb les obres exposades, canviades, i també amb nous plafons informatius, informació d'aquesta mostra. I d'altra banda també hem destacat un altre acte, en aquest cas cultural. Diumenge a les 7 de la tarda tindrà lloc al Teatre Principal el concert del 5è aniversari de la Giorquestra, l'orquestra que està dirigida per un garrotxí, per Marcel Sabater de Tortellà. Res més, la setmana que ve és el torn del PSC. Per tant, ja saben que poden traslladar les seves preguntes, si tenen alguns temes de ciutat que creuen que s'haurien de debatre en aquest espai, a través de dues vies: pentàgon@olot.tv, si ho fan a través del correu electrònic, i l'etiqueta pentàgon-olot.tv, si ho fan a través de les xarxes socials. Res més, només dir-los que gràcies per la seva confiança i ens veiem la setmana vinent. Adéu-siau.